Hola, molt bon dia. En aquesta taula parlarem del dilema si entitat col·laboradora, què suposa entitat col·laboradora. En primer lloc, voldria disculpar el senyor Jordi Tordera, que havia sortit un imprevist a última hora, i en lloc del senyor Jordi Tordera, per falta d'un, en tindrem tres. Tindrem a la punta de més enllà, que no té el nom, el senyor Jordi Català, que treballa a l'Ajuntament de Montcada i Reixac. A continuació tenim el senyor Ernest Cuadrado de Sant Just d'Esvern i a continuació tenim el Jordi Velasco de Santa Perpètua de la Mogoda. Tots ells treballen d'enginyers municipals i per tant aquesta visió de l'administració que pensava transmetre a través del Jordi Tordera la substituirem amb tres enginyers municipals, és a dir, tres millor que un. La resta de ponents són els que consten en el programa i l'haig de fer jo una petita introducció del tema de les entitats col·laboradores. M'imagino que el tema d'entitats col·laboradores és conegut, possiblement menys conegut del que voldríem, i també això és una de les coses que voldríem saber si hi ha gent d'ajuntaments aquí, a veure aquesta mancança de coneixement de les funcions que fan aquestes entitats, a veure si poguéssim valorar aquest tema. Entitat col·laboradora, senzillament, què és una entitat col·laboradora? És una entitat que l'administració habilita específicament per poder fer feines que amb la pròpia administració no es pot arribar. Aleshores, en aquest cas, el que es fa a l'administració és valora o avalua aquestes entitats tècnicament i especialment els temes d'independència i imparcialitat. Són dos dels temes més importants que des de l'administració avaluem per poder donar aquest títol d'entitat col·laboradora i poder delegar funcions pròpies de l'administració. En el cas d'entitats de prevenció contra l'agressió acústica en tenim diverses. En el cas de Soroll tenim el que serien les entitats de prevenció de contaminació acústica. D'on surt tot això? Doncs tot això surt amb uns antecedents que tenim. Vam començar l'any 99 amb el decret 170 que instaura el tema d'entitats col·laboradores. En aquest cas era en el marc de la llei 398, és a dir, l'antiga PACA, on es feien els controls ambientals de tots els aspectes ambientals de les activitats, a través d'entitats que s'habilitaven a tal efecte. Entre aquest tipus de controls teníem els temes acústics, però més endavant es va creure, especialment del Servei de Prevenció de Contaminació Acústica i Lluminosa, que seria necessari una nova figura, que seria l'entitat de prevenció de contaminació acústica. Més que tot perquè era un servei, es va pensar com un servei de suport als ajuntaments. El tema acústic, competència municipal, i es creia que feia falta aquesta figura per donar realment solidesa a tot el tema de mesures. Bàsicament, el perquè d'aquestes entitats era perquè tema molt sensible, cada vegada més sensible al tema acústic, i per tant hi havia alguna figura que respongués
d'una forma seriosa el tema de les mesures acústiques. Una altra de les coses que vam detectar des del departament i amb els companys d'acústica és un grau d'intrusisme important en el tema de mesures acústiques. I una altra de les coses importants era que havíem de donar-hi una visió de tema, que el tema acústic es feia d'una manera totalment imparcial. És a dir, que no hi havia una implicació econòmica pel mig quan es feien mesures acústiques. I una altra de les coses que comentàvem, a nivell municipal es va pensar com una eina de suport a l'administració local per donar resposta d'una manera seriosa i controlada des de l'administració, amb la participació, evidentment, del món local en el tema de mesures acústiques. Aquest any passat, el 28 d'abril, es va aprovar un nou decret, que és el 60, on es regulen totes les entitats col·laboradores, i aquí només vull fer un petit apunt. Què significa en aquest decret la figura d'aquestes entitats col·laboradores? No ha canviat res. És exactament el mateix que teníem amb el decret 176, l'única cosa que per coherència aquí se li ha fet un canvi de nom. En comptes d'EPCA s'hi ha posat una C al mig. La C al mig respon a que s'ha volgut codificar totes les entitats que hem regulat com a entitats col·laboradores d'una manera uniforme. Llavors, aquestes entitats de prevenció contra l'agressió acústica fan una feina que són control i inspecció, que per això li hem posat ECPCA, entitat col·laboradora, entitat de control, perdoneu, de la prevenció de la contaminació acústica. També, en aquest cas, hi ha un altre tipus d'entitat que són les d'avaluació de la prevenció contra l'agressió acústica, són les que fan els mapes de territori. Figura que segurament molt properament s'extingirà perquè ja tindríem tots els mapes ja elaborats. També us volia comentar, i amb aquí poca cosa més diré, és que quines són les garanties que des de l'administració, és a dir, des de l'oficina d'acreditació i des del Servei de Prevenció de la Contaminació Acústica i Lluminosa, perquè treballem conjuntament i tot aquest tema es treballa de forma coordinada, quines garanties donem? Doncs nosaltres des de l'administració, des d'aquestes dues unitats, el que fem és que les entitats que volen treballar com a prevenció en el sector de prevenció de la contaminació acústica els hi fem una avaluació seriosa de tot el seu sistema per donar aquestes garanties. És a dir, mirem que tinguin implantat un sistema de gestió, mirem especialment els temes d'independència i imparcialitat, que és una de les crítiques més importants que se'ns han anat fent a l'administració, que les entitats que fan d'entitats de control o entitats d'inspecció no són independents i imparcials, i aquesta és una de les coses que realment posem un èmfasis molt fort per evitar que hi hagin implicacions econòmiques en el tema de l'avaluació de temes acústics. I després, l'altra cosa que es porta a terme és criteris. Es procura que totes les entitats que treballen en nom de l'administració treballen en criteris uniformes i per això, des de l'oficina d'acreditació com des del Servei de Prevenció de Contaminació Acústica i Lluminosa s'han establert tota una sèrie de criteris que són obligat compliment per aquestes entitats. Entre altres, aquests criteris els trobareu a la pàgina web. Entre altres, hi ha una sèrie de criteris que el que establim és quin tipus d'equips necessiten, com han de fer un informe, l'IT 200 que està remarcat aquí són equips i mètodes que volem que treballin, la 102 és com han de fer els mesuraments, hi ha un procediment específic com accedir a aquest tipus d'entitats i tota una sèrie de documents sobre criteris d'habilitació i obligacions d'aquestes entitats. Evidentment, a part d'aquests documents, que són els que tenim penjats a l'oficina d'acreditació, nosaltres tenim enllaç amb els de Servei de Prevenció de Contaminació Acústica i Lluminosa, on ells també estableixen tota la sèrie de criteris tècnics que aquestes entitats han de fer servir a l'hora de fer les seves controls o les seves inspeccions. Finalment, comentar que aquestes entitats, en el decret es regula
la seva via d'accés. La via d'accés pot ser directament avaluades des de l'administració o bé pot ser via reconeixement. Via reconeixement, això ho trobareu tot en el procediment que està explicat, que està posat aquí. S'ha incorporat per tot el tema de la normativa d'unitat de mercat, que ens és d'obligat compliment i que aplica aquest tipus d'entitats. Aleshores, aquest tipus d'entitats accedeixen a la condició d'entitats habilitades o per avaluació directa o bé a través d'un reconeixement d'una acreditació feta per una altra entitat. El fet que accedeixin no vol dir que no estiguin sotmeses a la supervisió. I aquest és el tema de supervisió, és precisament el que dona garanties que a totes aquestes entitats treballaran d'una forma coherent i uniforme amb totes elles. Aleshores, per tal efecte, aquestes obligacions i aquestes garanties que es donen és supervisió, es supervisen totes les entitats, es fan exercicis d'intercomparació, acostumem a fer-los any sí, any no, també es fan formació, coordinació, criteris, d'alguna manera que tots tinguin els mateixos criteris a l'hora de treballar i també tenim apartats de preguntes freqüents i altres criteris tècnics perquè puguem tenir uns resultats equivalents en tots els casos. Aquesta jo crec que seria des del departament, des de la Direcció General de Qualitat Ambiental, o sigui, tant del Servei de Prevenció de Contaminació Acústica com nosaltres, la visió que tenim o la idea de tenir unes entitats en coherència, en formació, que treballen independents, que és el motiu de defensar aquesta necessitat d'aquestes entitats i per donar suport també tant a l'administració general com a l'administració local. Jo, fet aquesta introducció, passaríem a parlar als companys que tenim aquí a la sala, a la taula, on teníem previst una mica d'intervenció des del punt de vista d'una consultoria, que tenim el Robert Martí, que suposo que és el ponent que vindrà a continuació, des del punt de vista d'entitats col·laboradores, que tenim el senyor Pijuan, des del punt de vista de les empreses que reben aquests serveis, que tenim el senyor Carles Bernat, i des del punt de vista de l'administració que rep aquests serveis, que tindríem, com he comentat, el Jordi, que ara m'he despistat, el Jordi, l'Ernest i el Jordi. Doncs donaríem paraula en aquests moments al senyor Robert Martí i després cada un d'ells que portin el seu punt de vista. Gràcies. Bon dia. Bé, ens va fer un paper complicat perquè tampoc no venia en representació del món de l'enginyeria. Intentaré fer-ho el millor possible. Demano disculpes si em deixo alguns temes, alguns punts que puguin ser importants. Veig molts companys, veig antics alumnes, m'alegro molt d'aquesta trobada tanta gent aquí en aquest primer congrés en acústica a Catalunya. I la meva visió comença, tu saps molt bé, Dolors, em sembla que va ser l'any 2000, quan ens van demanar, jo estava en aquell moment a la universitat, fer cursos específics en acústica per el que llavors eren les entitats ambientals de control, a fi d'efectes de donar-los un contingut més sòlid en temes d'acústica. Bé, en el camp professional, òbviament, totes les coses sempre van millorant i en aquest país també, en aquest moment disposem de professionals qualificats que tenen uns estudis, que tenen uns coneixements, que tenen una experiència i, al meu entendre, en alguns casos això entra en conflicte o pot entrar en conflicte amb els interessos o el que s'està fent des del món de les entitats acreditades de control. Jo crec que, segons com es miri, pot haver-hi una sensació com d'exclusivitat o de rebuig envers l'enginyer i en favor de les entitats quan en determinades ordenances, com per exemple la de Barcelona, ja no et deixen fer mesures d'aïllament acústic si no ets una EPCA, per exemple. I si hi ha una queixa d'un veí, ha de ser una EPCA qui faci l'avaluació final. Això, per mi, posa una sèrie de problemes quan, per exemple, l'enginyer
el client li demana habilitar un local per fer alguna cosa. Llavors fa un projecte, es fa una sèrie de mesures correctores i, òbviament, aquest professional li està venent al seu client una solució i li diu, això complirà l'aïllament 70 decibels, el nivell d'emissió serà quan. La sorpresa ve quan el professional fa les mesures acústiques, diu tot això està correcte i després ha de venir una altra entitat a comprovar el que ja ha fet l'enginyer. Per mi això suposa, d'alguna manera, qüestionar o dubtar de la honorabilitat o la veritat del que està dient aquell enginyer. No dic que això alguna vegada pugui passar, no seria correcte, seria una mala praxis per part de l'enginyer i això hauria de ser corregit, evidentment, però si sistemàticament dubtem d'això, jo no crec que això passi en medicina, per exemple, que després del cirurgià ha de fer una intervenció quirúrgica vingui algun professional que no és sanitari i valori si el cirurgià ha fet bé l'operació o no. O sigui, crec que s'ha de tenir una mica més de mà i en el sentit de sumar esforços, sumar recursos i no sectoritzar. Hi haurà casos en què, evidentment, simplement es tractarà de fer una avaluació de l'aïllament o del nivell de soroll que hi ha, perquè hi ha alguna cosa, però no hi ha intervingut cap enginyeria. Doncs molt bé, llavors ve una entitat i fa la comprovació. Però sistemàticament hi ha com una duplicitat que això afecta bàsicament a la butxaca de la persona que està pagant aquest servei i que entenc que si comparem els estudis que ha fet aquell enginyer, que recordem que l'enginyeria no és solament veure l'assignatura d'acústica, acústica de sales, acústica de recintes, que és el mateix, ambiental, arquitectònica, que és el mateix, soroll, tal i qual, hi ha altres assignatures que té que passar i s'ha d'examinar. I que això, evidentment, el grau de coneixement d'això no té res a veure, i crec que puc parlar amb coneixement de causa, amb un curset on es fa un examen de control per justificar que s'ha fet el curs i que s'ha superat satisfactòriament un mínim de coneixements. O sigui, això és posar a equiparar professionalment dues coses que per mi no són equiparables. Jo entenc, i així ho defenso davant dels senyors jutges quan em toca intervenir com a perit, que un informe fet per un enginyer està a un nivell i un informe fet per un entitat de control està a un altre nivell. I això ho hem de deixar també molt clar. On està el problema per mi? Justament amb que en lloc d'unir esforços i que tothom pugui dir la seva i no dubtar, crec que s'està pecant molt de tirar pel dret molt amb el tema de les entitats de control, deixant de banda les enginyeries que moltes vegades, no dic que a vegades fan les coses malament, evidentment si intervenen de part es pot pensar que ho fa malament, però és que un acústic que fa un projecte no té forma de dir això funciona si no fa unes mesures de control. Jo almenys no ho sé fer. Teòricament fas uns càlculs i dius això l'aïllament seran 62, molt bé, però després hem de fer unes mesures de control. Llavors, en aquest sentit, entenc que més que duplicar esforços, el que hauríem de fer és aprofitar-los i dir, escolta, si aquest senyor, com passa en altres països, França, per exemple, que està proper a nosaltres geogràficament, culturalment, si aquest senyor que ha firmat aquest projecte que diu que compleix, si després es constata que hi ha problemes i que realment no s'acompleix, doncs llavors s'actua contra aquesta persona perquè no ha aplicat correctament una bona praxis. Però sistemàticament dubtar d'això crec que no és prou correcte. Aquesta crec que és la visió, així en poques paraules, en resum de l'enginyer. I repeteixo, si m'he deixat algun punt, perdoneu, penso que és el que més ens pot afectar com a enginyers, dubtar de la nostra honorabilitat i credibilitat a l'hora de fer un informe acústic. Moltes gràcies, Robert. Bon dia, soc Xavier Pijuan de Creambio, representant de les EPCAs. Semblarà que ara contesti, però en veritat m'havia apuntat 4 punts perquè molts els ha resumit la Dolors a l'explicar el per què s'han creat, com ens regulem, quines auditories passem, però explicaré una mica el que crec que nosaltres aportem com a empreses a dintre d'aquest sistema, més enllà de duplicar esforços. Entenc que el fet que una activitat hagi de passar
hagi de passar una sèrie de controls, una sèrie de mesures per una entitat independent que està igualment controlada per l'oficina d'acreditació, fa que la feina d'un enginyer acústic prengui més valor, ja que al final un projecte aguanta tot. Si només ens baséssim pel projecte, amb un informe d'activitat que presentis unes mesures, ho pot aguantar tot, i el fet que hi hagi una entitat que presenti un mètode i tots els registres, hi hagi aquest seguiment, fa que el fet d'intentar complir la legalitat vigent normativa sigui més important, i això fa que s'ho prenguin més en sèrio la part d'acústica dels projectes, que potser fa un temps enrere era un simple tràmit, i ara cada cop, per la meva experiència personal en aquests anys que treballo, he vist que cada vegada són més bons i s'intenta tirar més endavant. Aquest fet de que ens facin un control com a entitat, que potser al moment que ens fan l'auditoria ens ho prenem com que ara perdrem més temps, ara ens estarem un rato més, també ajuda a que els criteris que seguim totes les entitats siguin cada vegada més vàlids, es revisin procediments, es revisin errors, i que tots junts anem evolucionant per aconseguir cada vegada mètodes millors, equiparables als de qualitat. També moltes empreses, davant d'aquest fet, els enginyers acústics o els tècnics que fan inspeccions, cada vegada tenen estudis o formacions molt més especialitzades, perquè han de donar resposta a tot aquest tipus de problemàtiques que es van trobant. No tinc molt més en aquest punt. Suposo que hi ha sorgit coses, però era una mica la idea aquesta de que pot semblar que prenem feina o que fem pujar el cost, però donem com un valor a la part acústica d'un projecte d'activitat. Molt bé, Xavier. A continuació parlaria el Carles. El Carles Bernat, ell d'alguna manera representa tota una pila de clients que té com a receptors de les feines de les entitats. Li donaria la paraula a ell i ens explicarà una mica com ha arribat a aquestes conclusions. Gràcies. Molt bé. Primer de tot, bona tarda. El tema és que nosaltres no som clients finals, usuaris finals de les EFCAs. Som una consultora ambiental que tenim clients que estan utilitzant les entitats de control per realitzar les mesures o els assajos que determina l'administració, d'acord? Aleshores, primer he de comentar que nosaltres solament tenim experiència en el camp de les entitats de control, no en el camp de les entitats d'avaluació, d'acord? Aleshores, en principi, hem fet un sondeig entre els clients que estan utilitzant aquestes entitats de control i a grans trets podem diferenciar dues tipologies de clients usuaris de les EFCAs, d'acord? Tenint en compte que és un sondeig fet dintre dels nostres clients. Per una banda, clients que tenen una dimensió de mitjana gran, que estan més acostumats d'alguna manera a passar controls requerits per l'administració en altres camps, com pugui ser de seguretat industrial, com pugui ser entitats ambientals de control, doncs aquests clients no es plantegen el fet que no s'hagi de fer amb aquestes entitats. És com quelcom que entenen com dintre del sistema, d'acord? Això per una banda.
Segon, normalment aquests clients tenen una persona que és interlocutora responsable de medi ambient, responsable d'una àrea i que té un nivell de coneixement no específic en acústica, perquè és realment difícil trobar interlocutors en les empreses usuàries que tinguin aquests coneixements, però que pot entendre el llenguatge d'un tècnic que va fer un enviament o una mesura, d'acord? Per tant, estan més avesats a la recepció d'informes, a la lectura d'aquest informe. Majoritàriament, pel sondeig que hem fet, no entenen massa el contingut de l'informe i passen directament a les conclusions, que és compleixo, dono conformitat no conformitat normativa, per tant em quedo més tranquil o menys tranquil respecte a la mesura que s'ha realitzat, d'acord? Aleshores, aquests clients diria que ho estan trobant normal dintre de l'àmbit normatiu que s'està regulant en els darrers anys. L'únic aspecte de matís, no en tots sinó en alguns, que ens han comentat és que a vegades és difícil coordinar les agendes amb els tècnics d'aquestes entitats. Potser algunes d'aquestes entitats tenen molta feina, tenen poca disponibilitat de tècnics i per tant empreses mitjanes grans que se'ls dona servei entenen que tenen el concepte que aquest servei ha de ser el més ràpid possible i esperar-se no estan del tot acostumats. Però si més no, es queixen de la rigorositat, de que d'alguna manera sembla que posin traves, etc. Però ho entenen, en definitiva. Aleshores, aquí quedarien aquest tipus de clients. Per altra banda, hi ha un altre tipus de client que són els nostres clients petits. Quan estic parlant de clients petits, imagineu-vos del sector restauració, del sector serveis, comerços, bars, restaurants, que estan requerint els serveis d'aquestes entitats de control, que majoritàriament és el propietari o l'enginyer que ha fet el projecte qui té contacte amb l'entitat de control i que aquests sí que no entenen el mecanisme de funcionament. O sigui, d'alguna manera es creuen el que els diuen, has de fer unes mesures, uns evitaments en aquesta empresa, però no ho acaben d'entendre, no li veuen el benefici i en tots els casos aquests clients ens han manifestat que els preus d'aquestes actuacions per ells són massa elevats. El cost econòmic associat a aquestes actuacions els és molt important. Això no vol dir que l'altra tipologia de client, els més grans, no valorin el cost. Però clar, aquests primer no són els propietaris directes de l'empresa, per tant no paguen ells directament, i segon, probablement dintre del que és el conjunt de controls al que està sotmès l'empresa, l'apartat d'acústica no és el més elevat. Si tu fas mesures d'emissions, òbviament la part aquesta serà molt més elevada. En principi, una miqueta, aquesta era el que us volia comentar. En principi, si és per un tràmit que requereix l'administració, els clients no es plantegen el fet de no utilitzar les entitats que l'administració té habilitades. Amb això ja acabo l'exposició i recordar simplement que és un sondeig fet amb un conjunt determinat de clients, de diverses tipologies. D'acord? Doncs bé, moltes gràcies. Gràcies, Carles. Si els Jordis, si volguéssiu continuar fent la vostra aportació, us ho agrairia moltíssim. Sí. Bon dia a tothom. Sí, a veure, aquí estem
tres companys que estem de diferents ajuntaments i cadascú entenc que tindrà la seva visió. Jo, en un principi, el que volia comentar és que ara ben bé des de l'aplicació directiva de serveis, el que seria la llei 20 del 2009, i després també darrerament el que és la llei 16 del 2015, cada vegada el que és el control de les activitats queda més clarament enfocat al que és el control ex post, que seria una vegada que l'activitat està ja en funcionament. De manera que a nivell tècnic municipal, moltes vegades aquella supervisió que es feia a nivell de projecte, en la que hi havia molta importància de la feina que feien les enginyeries especialitzades, a nivell també del que seria el projecte tècnic, i els controls que es feien en la fase de projecte. Llavors, ara, de manera generalitzada, queda tot traspassat a lo que seria la part ja en funcionament, en control. Què passa? Llavors, a l'hora de nosaltres, com a administració, d'exigir un seguit de certificats a les activitats que han de presentar, han de comunicar abans d'entrar en funcionament, ens hem de basar molt en aquesta qualitat, aquesta objectivitat del que serien els certificats que es presenten. Llavors, clar, nosaltres per ordenança, al seu dia van lligar que els controls que es feien, o bé es feia el propi Ajuntament, pel tema de l'acústica, que això és difícil perquè hi ha vegades que hi ha ajuntaments que tenen pocs mitjans, les sonometries són complexes, l'equipament ha de ser homologat, ha d'estar calibrat, és complicat. Ho feien unes EPCAs, o ho feien enginyeries, van posar al seu dia en les ordenances enginyeries especialitzades en solvència tècnica demostrable. Això dius, ahí queda. Llavors dius, què passa? És cert que ens arribaven i ens arriben de tant en quant alguns certificats acústics fets per alguna enginyeria no especialitzada, en trobem mancances. Alguns arriben que són fets per EPCAs i també ens arriben per enginyeries especialitzades, el que passa que, clar, sí que és cert que acabes coneixent per la trajectòria algunes quantes enginyeries, però el fet de tenir un sistema per classificar-les que conforme estiguin acreditades, avaluades i segueixin un seguit de criteris tècnics que, pel que comentaves, se segueix escrupolosament a les EPCAs, tampoc no existeix. Llavors potser t'has de basar en que tinguis confiança en aquesta enginyeria o que hagi fet treballs previs o que finalment quan fas un control de la feina feta que estigui correcte. Això genera aquesta mena d'incertesa. Bueno, jo vinc de Sant Just d'Esvern. En primer lloc estic totalment d'acord amb ell, com a tècnic municipal. Jo veig la realitat adaptada al meu municipi. Llavors, clar, el fet que un titular per obrir una activitat hagi de pagar un projecte a un tècnic, normalment un enginyer, després hagi de pagar una taxa municipal i després quan fa tota l'elaboració part de les instal·lacions, instal·lació elèctrica, instal·lació tèrmica per cada projecte, arriba el moment del control inicial. Vale. Arriba el moment del control inicial i a més li demanem que ha de fer un control acústic per una EPCA, una mica en la línia del que deia el Robert. El principal que m'arriba és una queixa, però clar, m'arriba a mi. Escolta'm, jo no faig la normativa, jo no estic aquí per poder elaborar això. Nosaltres, a la nostra ordenança municipal de sorolls, vam posar que aquestes mesures les podia fer una EPCA o una enginyeria especialitzada. Per què? Perquè en el moment de l'elaboració d'aquesta ordenança el tema de les EPCAs estava començant a sortir. I per poder donar també cabuda, per què no, un professional que es dedica a temes acústics no té per què, perquè no tinc per què dubtar d'ell, si se suposa que està permanentment en aquest àmbit. Una mica és això, que volia obrir el dubte, de dir per què ha de ser una EPCA i no un enginyer. Una EPCA dona garanties, sí, dona moltes garanties, hi ha tot un procediment bastant reglat, hi ha tota una sèrie d'auditories, però després el que volem és un criteri tècnic que no es basa només en omplir un formulari o omplir un procediment, un protocol, volem un criteri tècnic. Escolta, fa soroll o no fa soroll? Això és el que penso.
Llavors, a partir d'aquí, al final fem el que s'ha de fer, no? Si el mercat va cap a les EPCAs, doncs demanarem EPCAs, no? El control acústic el pot fer el tècnic municipal? Sí, moltes vegades ho fem i no tenim per què carregar amb més paràmetres d'una entitat col·laboradora que faci la seva feina, però si la puc fer jo, doncs també, no? Per què no? I jo crec que és això, aprofitament de recursos. Bon dia, en Jordi Català, de l'Ajuntament de Montcada. En línies generals coincidim, o coincideixo amb la resta de companys dels altres ajuntaments, només per matisar que nosaltres l'aparició d'aquestes entitats especialitzades les veurem positivament perquè, entre altres coses, ja s'ha comentat, els recursos municipals són els que són. Són tècnics que hem de saber de tot i el dit aquell, que mucho abarca poco aprieta. Aleshores, que hi hagi aquestes entitats especialitzades en diferents temes, doncs en diverses ocasions ens poden ser una ajuda. Com a Ajuntament nosaltres no les utilitzem, nosaltres tenim altres recursos que són la Diputació, que hi recorrem sovint, i a la pròpia Generalitat. I els casos aquests més senzills per no abusar del suport aquest, mirem d'encarar-lo nosaltres mateixos. Coincideixo amb el senyor Rubén Martí i amb els companys que han parlat i a l'Ajuntament també inicialment ho havíem recollit així de que en enginyeries especialitzades poguessin fer aquestes mesures. I en cas que hi haguessin conflictes, aleshores potser sí que caldria la intervenció d'una entitat d'aquestes. L'experiència que hem tingut a l'Ajuntament amb les intervencions d'aquestes entitats en general és positiva. No treu que en algun cas ha estat una actuació una mica fluixeta fins a l'extrem que l'entitat que havia fet aquest control, una activitat important pels pocs mesos demanava la desacreditació. Moltes gràcies, em sembla que ens treuen de la sala. Jo només volia fer un apunt, encara aprofitant que encara hi ha música, i és que en la línia que s'ha comentat, ECASI o enginyeria especialitzada, jo crec que una no treu la feina de l'altra. Seguint la línia del company de Santa Perpètua, anem a control posterior, aleshores aquí realment la figura de l'ECA crec que és importantíssima. L'enginyeria té prou feina amb tot el que seria el disseny, l'enginyeria. L'ECA és una altra cosa. I després voldria contestar una cosa que ens ha dit el senyor Robert Martí i no em vull quedar sense poder-ho dir, i és que ha comentat de tècnics especialitzats o personal de curset. Perdoneu, personal de curset a les ECAs, res de res. A les ECAs són enginyers, físics, tècnics especialistes que a més tenen un plus molt elevat, que vol dir formació especialitzada, criteris, intercooperacions, supervisió constant, auditories, i en qualsevol moment qualsevol pot posar un recurs o una queixa que llavors se la supervisa. Per tant, de tècnics de curset res, és tècnic especialitzat amb un plus molt important i una supervisió controlada. Per tant, i a més amb la independència i imparcialitat, que això no ho podem garantir en les enginyeries. Animo tots els ajuntaments que facin servir les EPCAs si no tenen el seu recurs propi. Esperem poder continuar donant informació al respecte. Moltes gràcies a tothom.